El govern ha presentat la Fira de la Candelera 2017, que se celebra els dies 3, 4 i 5 de febrer. El pressupost és de més de 500.000 euros i hi haurà al voltant de 900 expositors que sumen 5.000 metres lineals i ocuparà 45.000 metres quadrats, l'equivalent a 5 camps de futbol. L'edició d'aquest any, la 166, presenta 13 novetats. La primera és la instal·lació d'un espai on es convidaran altres fires. Hem creat aquest any un reconeixement a altres fires d'arreu del país que el que fan és a nivell sectorial doncs treballar el seu producte d'una manera exquisita. En aquesta primera edició el que fem és sobretot doncs premiar o reconèixer la tasca feta per la Fira de l'Avet d'Espinelves, que és un reconeixement de la feina ben feta per aquestes fires d'arreu del país que estan evolucionant i estan evolucionant molt bé. I aquesta és la primera fira que nosaltres convidarem aquest any, que el que tracta, del que busca en definitiva, és de crear sinergies amb diferents fires del país per tal de donar a conèixer no només la feina feta per ells, sinó també que la Fira de la Candelera sigui capaç d'exportar el que fa altres fires i que per tant es creïn aquestes sinergies que siguin bones per les economies de cada municipi. Hi haurà wifi gratuït a les places del Palau, la Creu i el Mercat. Aquest 2017, el web de la Candelera s'ha renovat i s'habilitaran punts d'informació i benvinguda al visitant de la plaça de la Creu i la cruïlla entre el Verdaguer i el Terraplè. Una altra novetat serà l'espai dedicat als infants perquè coneguin aquesta important tradició. Doncs el que hem fet és que dins de l'espai de la plaça del Palau hem fet el que hem denominat la Fira Kids. La Fira Kids el que pretén és que els nostres infants experimentin amb diferents aspectes, de diferents vessants de la nostra Fira de la Candelera, ja sigui del món agrícola, del comercial, de l'artesania, i això farem a través de diferents activitats que dinamitzaran aquestes simulacions tant de compra i venda de diferents productes que tinguin a veure amb la Fira de la Candelera, ja sigui a través de joguines, de llibres, del que sigui. Però, en definitiva, un espai perquè els nostres menuts vagin tinguent aquesta experiència amb la Fira de la Candelera. I dintre d'aquest espai també el que fem és posar un recinte on tindrem activitats medievals perquè la nostra canalla doncs, també pugui situar-se en aquest espai i pugui jugar amb tota aquesta nova experiència que significa diferents jocs que anirem tenint per dintre la Fira de la Candelera i de situar-la també en una altra fira més petita que seria la Fira Medieval. Enguany es faran petites actuacions musicals a la plaça de la Creu. L'objectiu és mostrar la cultura que es fa a la vila. Tindrem un escenari on en diferents hores concretes hi haurà diferents persones de Molins de Rei relacionades amb l'àmbit de la música que podran exposar el seu potencial. Això del que es tracta és de posar en valor tot allò de bo que tenim a Molins de Rei i de que està molt bé que ens visiti la Fira de Molins de Rei, que a vegades sembla que la fira la fem més per la gent de fora que no pas pels de casa, doncs aquí el que posem en valor és que la gent de casa tingui el seu lloc d'exposar el seu talent. És per tant una experiència que nosaltres creiem que pot ser positiva, que aquest any comença amb els tastets musicals i ja veurem com evoluciona l'any que ve amb diferents tipus d'actuacions en altres àmbits que puguem creure convenients incorporar-hi. A la Fira de l'Automòbil es promocionaran els cotxes elèctrics amb el doble d'espai que l'any anterior. Que quasi tots els expositors, que tots les empreses que es dediquen al sector de l'automòbil hi són presents, per tant, se li dona una embranzida en aquest tema. Segons dades de 2015, la Fira rep cada any uns 300.000 visitants. La seva gran rellevància obliga a una gran feina per part de l'Ajuntament. Per nosaltres és la fira, la festa major d'hivern. Ara que hi ha molts municipis que celebren les festes majors d'hivern, per nosaltres no la tenim, però conceptualment és la Fira de Candelera, que més enllà d'una activitat comercial i un aparador, és quelcom més, i quelcom més vol dir que és la nostra expressió màxima, que igual que la festa major d'estiu al Sant Miquel, tensiona tota l'organització, i per tant la fira també obliga i exigeix a molts treballadors de la casa durant molt de temps, sigui ben bé els responsables de la fira, sigui l'alcaldia, sigui els de la brigada municipal, siguin molts altres tècnics municipals que d'entrada a l'agraïment per la seva feina, la seva dedicació i que tot estigui. La Candelera té un efecte crida que arriba als municipis de diverses comarques.
Els anys 2015 i 2016 van arribar més de 16.000 visitants en tren. L'Ajuntament fa una feina constant de promoció de la fira més enllà de les fronteres molinenques. Encara hi ha molts baixobregatins que no coneixen la Fira de Candelera, o que no l'han visitat mai, o que potser l'han sentit de referència però no han vingut. Bé, el repte el tenim cada edició, i la nostra possibilitat d'arribar a tots i a cada un dels nostres veïns la continuem tenint com a repte, i per tant jo crec que tot el que es fa benvingut sigui perquè és importantíssim. L'alcalde recorda l'esforç passat, present i futur del comerç de la vila per mantenir viu el principal aparador de Molins de Rei. Recordem que fa 166 anys, que això és molt, sempre recordem, fa molts anys, no coneixem cap altra fira que no s'hagi deixat de fer mai durant 166 anys. Es va fer justament perquè la gent de Molins de Rei el que volia era treure una oportunitat econòmica del que en aquell moment era el sector econòmic més important del país, el més important de Molins de Rei de la comarca, que era l'agricultura. La innovació i vetllar per la protecció dels productes de proximitat i de qualitat són les claus de la continuïtat de la Candelera, segons l'alcalde. El secret de la fira és, sense perdre els orígens, i per tant mantenir com a punt principal i cuidant especialment el planter, el que té a veure també amb la ramaderia, que és l'origen de la fira, anar-hi sumant sectors i no parant de créixer. Alguns es van consolidant, altres no tant, però sempre hi som. I al final, el que acaba tendint molt, una de les forces principals de la Fira de Candelera, i no ho hem fet, és a dir, no hi ha una fórmula, però sí que linealment acabes veient que acaben anant molt bé, és que discursos que s'estan fent ara de com ha de funcionar, depèn de quin tipus d'economia o depèn de quin tipus de país, al final és una part de les coses que hem anat fent en la fira, que al final no deixa de ser el cuidar el producte de proximitat i promoure justament l'economia, el treballador, l'autònom, el pagès, d'aquí a prop, i la gastronomia també pròpia de qualitat. La Candelera és la fira de Catalunya amb més impacte econòmic. Per cada euro invertit en tornen quasi 39. Segons dades de 2013, aporta 7,6 milions de l'economia local. Repercuteix molt econòmicament aquests dies, però els dies que ens venen després n'hem de ser conscients, i per tant seguirem, només faltaria, apostant en aquest aspecte. Agrair molt també a tothom que ens ha visitat, però especialment als municipis, als veïns dels municipis propers, que senten la Fira de Candelera com a seva. És molt maco quan vas per arreu de la comarca, en molts municipis especialment, no? Els que tenen a veure amb la Vall Baixa especialment, que molts d'aquests ciutadans de municipis veïns se senten la Fira de Molins de Rei com a pròpia. I això és molt maco, perquè hi venen venint des de que són petits, també han vingut amb els seus avis, han vingut amb els seus pares i porten els seus nets en aquests moments. Quan veus això, te n'adones també d'aquesta força especial que té la Fira de Candelera, més enllà de Molins de Rei, i cal agrair molt, diguéssim, aquest sentiment que nosaltres hem de seguir cuidant i seguir i deixant també com a herència en el futur. El pregó de la Fira de la Candelera el farà l'actor d'origen alabès i resident a Molins de Rei, Carra Elejalde. La cita és el 27 de gener al Teatre del Foment, amb una retransmissió en directe per part de Molins de Rei Televisió, al seu canal de YouTube i al web de la Candelera.